us parlarem de la nova campanya de Santa Tecla que ha engegat l'Associació de Venedors del Mercat Central de Tarragona. Bueno, per Santa Tecla, com tot l'any, al mercat trobeu d'un producte fresc i del dia i fantàstic, que això ens donarà energia la suficient com per poder gaudir i portar tots aquests elements que aquí en el mercat podem dispensar de Santa Tecla. No obstant, el nostre preferit, sense menysprear ningú, doncs és el barret, evidentment, perquè és el que fa una colla d'anys que venim oferint i que esperem poder continuar oferint. Mira, com t'he dit, els punts s'aconsegueixen fent qualsevol acte de compra a qualsevol botiga associada al mercat. Només amb el fet de la compra ja et donem una butlleta i aquesta butlleta el que fa és, si n'acumules 2, 3, 4, et va fent baixar el cost, no tan sols del barret, sinó dels diferents productes que tenim. Creiem que el que tenim que fer és promocionar aquesta festa que és tan nostra i donar-li més força si cap.